Dic bona tarda a tots els que m'acompanyeu a la taula. Realment és un gust i un plaer, primer perquè és la sala de plens on se prenen les decisions del poble i poder acompanyar amb tanta edat, és molt important. Per tant, benvinguts a casa vostra. Avui estem per donar l'apertura a Aitona en tardor. Com tots sabeu, el projecte Fruiturisme és un projecte que es va iniciar fa 10 anys. Ens acompanyen algun guia i algun pagès. Un projecte que era per donar a conèixer l'arbre fruiter, el cicle de l'arbre fruiter. Llavors, en diferents les etapes de l'any, no? I el que ha donat i que ha estat un èxit, està clar que ha estat la primavera, aquest mar color rosa que tenim a la primavera, però he de donar a conèixer la fruita, la nostra fruita dolça al municipi. I parlant amb guies i pagesos i anar preguntant, no em sento tant, no? Al millor sí. Al final us preguntaré sempre quants anys fa que vam plantar arbres fruiters, perquè expliques l'actual, però en cap moment Anna expliqués el passat, en quin moment se va plantar, i clar, hi havia moltes fluctuacions, no? N'hi havia que dient 50 anys, n'hi havia que dient 55, i això ha donat lloc a que ens plantegéssim, especialment també per part de l'Antonieta, que és la que heu anat parlant, de buscar persones pioneres al municipi que vau plantar arbres fruiters. Per això esteu avui aquí. Esteu els que esteu, però jo diria que representeu a tots els que en aquell moment van plantar arbres fruiters, que són molts, inclús que n'hi ha que ens acompanyen a baix. Per tant, heu sent els pioners i avui, com veieu, poques vegades fem gravacions, però de la mateixa manera que a cada Nadal regalem aquell llibre Aitona en record, ens vam plantejar també que tot fa cap als arxius municipals, perquè a vegades arribes i dius de fotos no n'hi ha, perquè la idea és que d'aquí 100 anys o d'aquí 150 anys algú pugui veure també aquest vídeo, recordar-vos a Vàltegos i recordar tots en aquells pioners que van plantar arbres fruiters al nostre municipi. I realment el projecte Fruiturisme ha fet que Aitona, almenys nosaltres ens sentim molt orgullosos, espero que vosaltres com a poble també, estiguem a dalt de tot i se mos conego. No hi ha des que estudien a fora o gent quan viatgem i tothom veu Aitona i veu aquests arbres fruiters. Això és gràcies a aquests pioners que vau plantar els primers arbres fruiters. És a dir, el projecte Fruiturisme és un projecte de poble pel poble, però avui el poble us dona les gràcies a Vàltegos i a tots els que representeu, perquè és gràcies a Vàltegos que aquest projecte Fruiturisme i que Aitona està al mapa. Llavors, avui ens acompanyen Santiago, que m'han dit que participar en aquesta taula rodona i has tingut molta il·lusió, que estàs molt content. M'han dit que portaves una llibreta no, però unes fulles on has apuntat les coses que ens has d'explicar. I ja sé que el món de la pagesia és la teva vida, això ho tinc clar. Que quan te vas casar m'han comentat que tenies unes estiroles d'esporgar, que vas partir de zero, i amb l'esforç i la feina i el treball estàs on estàs. Benvingut, Santiago. Josep, que Josep ens va acompanyar a Lleida l'altre dia a la presentació, que també li ha fet molta il·lusió, Alfonso, que ha buscat llibretes antigues, que en vam estar parlant, en aquest cas personalment en jo, que ens vam trobar a Can Joan, i m'explicava que ha buscat preus, una mica nerviós, però jo em sembla que no, que va ser un dels darrers que va anar al mercat dels pagesos i va vendre la seva fruita, que sempre ell va entendre que s'havia de comercialitzar, vull dir, un capdavanter. Joan i Teresa, vull dir, veieu que també tenim un matrimoni, que els ha fet molta il·lusió participar, però a la vegada una mica preocupats pel que havíeu de dir. Potser tu, Joan, me sembla que no, perquè Joan, si agafa el micro, haurem de controlar. Que ells tenen molts records de les feines més pesades d'abans del cultiu de la fruita. Parlem del blat, de l'alfals. Dolors molt il·lusionada, però que sàpigues, Dolors, que vam telefonar a Mònica, i Mònica no era ni sabedora que estàs avui aquí. Que sempre expliques quan cultivaves l'arròs, que suposo que avui també ens ho explicaràs, i el pesat de les feines amb l'aigua, els animals.
el canvi quan vas tindre el tractor i el cultiu del fruiter en general i de la família. I Maria, Alba, Maria, que ella sempre ha anat a l'horta de sempre, dins i fora de casa, que quan no hi havia feina es dedicava a les plantetes, que portava un Fiat, Maria? Un Fiat, la furgoneta Ebro, és a dir, que ha estat una dona crac, Moltes gràcies, Maria, també per acompanyar-nos. I qui millor que fer la presentació, l'Anna, jo la considero amiga, periodista, gran jolina, una gran defensora del Baix Segre, que quan agafes el telèfon i li dius Anna, cap a Aitona, via WhatsApp, és que no mos cal no com a ta germà, via WhatsApp, ella cap a Aitona, que és la que avui mos portarà aquest debat. Anna, queden a les teves mans i si en algun moment igual us interrompo. I si s'allarguen una mica, igual tallo. Vale? Pensem que tenim una horeta i mitja, potser. Després m'ho anirem a Sant Gaietà. També mos acompanya Mariano, al qual una altra vegada públicament li vull donar les gràcies perquè ha fet una sessió d'eines agrícoles a l'Ajuntament, les quals estan a Sant Gaietà. Avui han fet un moviment, Mariano, ja veuràs que n'han ficat de noves, per això esteu aquí. Gràcies també en nom del poble d'Aitona. Anna. Moltes gràcies, Rosa. La veritat és que quan em va proposar, com bé diu ella, me va proposar de participar en aquesta taula, a mi me va entusiasmar, perquè com m'ha explicat, jo sóc de la granja, per tant, són mons molt semblants, i totes les preguntes que jo m'havia fet sempre, la Rosa se les havia fet, però a més havia fet aquesta taula rodona i podré tenir moltes respostes, perquè jo també a casa meva, com a les vostres cases, sempre m'havien dit, però és que l'horta era molt diferent, i deia, sí, però com era? No, te deien molt diferent i ja està, o et deien, és que no, de fruita no n'hi havia gaire, i pensava, sí que hi havia, i t'havies fet moltes preguntes, però de fet la meva col·laboració és molt fàcil, Rosa, també t'ho he de dir que és molt fàcil perquè aquí els que m'acompanyen hem estat una estoneta parlant abans de començar i clar, tenen tantes coses a dir, tantes coses a explicar que ja ens hem engrescat tots parlant. Però crec que el més important és anar d'ara enrere, no? És dir, tenim aquest mar rosa famós arreu, de tot arreu on vagis, Rosa, perquè tu dius, ara dius, sí, soc de prop d'Aitona, els préssecs. Els meus cosins de Barcelona, que sempre costa molt de fer-los venir, em van dir, bueno, la propera trobada a Aitona, que així, perquè tothom vol veure aquest mar de color rosa, no? Però també és important que la gent sàpiga que aquest mar de color rosa és, diguem, la prèvia a que hi hagi la fruita, que és el pa del poble, no? Un poble pagès i que ha seguit sent pagès des de fa molts anys. Hem de tenir en compte que el que tenim ara, aquest paisatge, com dèiem, ha canviat moltíssim, no té absolutament res a veure amb el que van viure els nostres padrins, i ja no dic els padrins dels que estan a la taula, sinó que ha canviat radicalment de dalt a baix. S'ha fet molt esforç. Els pagesos ara cada vegada necessiten més terra, més feina, més inversió, més reg. O sigui, fàcil no ha sigut, però jo crec que el balanç mirant enrere és més que positiu, no? I la prova és això que diem que estem aquí i que estem parlant doncs, amb perspectiva d'històrica, però amb gent que a la vegada a darrere seu ha vingut altres pagesos que han seguit portant la terra i han seguit fent d'Aitona un municipi fruiter. Parlarem de moltes coses, parlarem de quins arbres o no arbres hi havia abans d'aquests que ara ens donen aquests colors tan bonics que Instagram va ple d'Aitona. Però parlarem també de maneres de treballar diferents, de quan tota la família havien d'anar tots a una. Tenim aquí moltes dones que elles poden explicar també, després ja els anirem preguntant a cadascuna més concretament, aquestes feines invisibles però que s'havien de fer perquè la dona també participava molt activament, era un treball en equip de tota la família, no? Quasi bé, o sigui, els més grans feien una funció, els més petits una altra, les dones, els homes, tots a una.
però parlarem també dels primers tractors, perquè ara sembla impossible, però hi va haver un temps que de tractors no n'hi havia, però pagesos sí. I clar, això significava encara una feina més dura, que implicava també tindre animals a casa, amb tot el que això comportava també d'haver d'atendre aquests animals. Però jo no em vull enrotllar gaire perquè, com dic, els de la taula són els que tenen la clau, no, de tot això. Si us sembla, el que farem és... jo li donaré la paraula ara al Santiago, perquè ell ens ha fet com una mica d'història des de la guerra civil, des de quan acaba la guerra, i tots sabem doncs, que és un temps més complicat fins ara. I com a partir d'aquell moment doncs, hi ha diverses etapes, perquè clar, no ha sigut allò tan fàcil de dir un bon dia algú diu planto això i funciona. No, se va haver de fer molts assajos, moltes proves, i també, ja ho parlarem més endavant, però també molta lluita de joves, que ara no són joves però ho van ser, amb els seus pares, perquè no ho veien clar i tots deien el pa és el pa, i volien que seguissin plantant blat i ells deien no, que s'ha de plantar fruita, que és el futur. Vull dir, fàcil no ho ha tingut cap dels que està aquí a la taula. Així que, si us sembla, primer fem aquesta repassada històrica per aquests 80 anys llargs des de la guerra i després anirem preguntant per les experiències personals de cada un, que crec que serà la manera de passar això més, aquesta teoria portada a l'experiència personal i amb aquesta primera persona de poder dir com va funcionar tot això. Així que jo no m'enrotllo més i li passo la paraula a Santiago, que ens farà aquest repàs històric. Santiago, Hola. Santiago, aprete. Vale. Hola, buenas tardes. Gràcies a tot el personal de la sala per haver vingut i també voldria donar moltes gràcies a la senyora alcaldessa i al seu equip per poder realitzar aquesta història tan popular que podem dir del poble d'Aitona. A veure, començo, perquè hi ha molts temes i tenim molt poc temps, però voldria apuntar una cosa molt important. La història de 83 anys, m'escolteu bé, no? Sí. La partirem en 3 etapes perquè no hi ha conceptes diferents. Cada etapa tindrà el seu moment, les seves necessitats, les seves inquietuds, tal com vivien la gent i de la forma que anaven caminant. Però, bueno, primer que res d'entrar en matèria, voldria demanar de que la història d'Aitona, la nostra estimada Aitona, pues que sigui un futur molt interessant, perquè, clar, 83 anys d'història pues, és molts dies, moltes coses. Bueno, quan surten de la Guerra Civil, la gent que vivia en aquells moments, pues, l'únic que tenien era poder menjar. No es pensava en cap motiu de riqueses, de res, perquè s'havia de viure. I per a viure doncs, tenien una eina molt important, un tresor molt important, que és el que ara tenim, és la terra. La terra és el futur, és la riquesa més gran que puguem tindre tots els agricultors que estem aquí i els que no ja estan. Per això, en aquells moments, l'únic que es feia era poder alimentar els pares a les seves famílies. Què va passar? Doncs, bueno, en aquell temps se ficaven animals a les cases, la terra s'utilitzava a fer forratges, a fer menjars pels animalets que hi havia i després per la pròpia família. I això anava molt lent, no anava molt ràpid. O sigui que era un procés molt lent i de cada any sempre anàvem passant els dies i els anys. Llavors que ens trobem que van passar tota aquesta quantitat d'anys en un moment de que diu, bueno, de la terra hem de mirar de treure-li alguna més d'aliments. A part dels aliments hem de treure una mica de profit. I van agafar i van començar a plantar cereal, tot tipus de cereal. Llavors van fer arròs, van fer panís, van fer moltes coses perquè ja podien treure una miqueteta de rendiment de les terres.
Què va passar? Que això va durar bastants anys. I quan vam arribar aproximadament al 53, al 53 ja va començar a vindre alguna varietat de fruita, no gaire, però n'hi va començar a arribar alguna. Després de tot aquest temps, voldria també fer-los un apunt de la forma i manera que vivien la gent. En aquells moments la gent, hi havia molta germanor, o sigui que això era molt important. És una enyorança molt gran que tenim els que ho hem viscut. En aquells moments, tots els carrers del poble estaven oberts, o sigui, les portes apenas se tancaven a la nit, ni hi havia cap problema de que passés mai res. Llavors, quan hi havia, per exemple, algun malalt, alguna persona que no es trobava bé, de sobte acudien la gent del contorn a veure si feia falta això o feia falta allò. O sigui, més que res, a part del viure, era la gran germanor que hi havia. També he d'explicar una altra cosa, que també molts que estan aquí ho saben, gent gran com jo, de que per les hortes anaves al terme que fos, als plans o a l'horta, que llavors molt se treballava a l'horta i al segar també. La gent estaven contents, cantaven, s'ho passaven bé treballant i arribava a l'hora d'anar cap a casa, anaven cap a casa. Era un ambient de molta germanor. I això, la veritat, interessaria molt de que aquesta història que estem fent, intentant recordar, va parcialment molt dedicada als jóvens, perquè els jóvens moltes vegades del que parlem ara no se n'enteren, no ho saben, perquè els pares no us ho han explicat. Llavors això és molt important perquè sàpiguen els valors que hi havia i ara també tenim els que tenim. Les coses han canviat molt en aquest concepte. Aniré entrant dins els anys 53. El 53 va començar el rendiment, diguéssim, de lo que ja la gent començaven a plantar, se feia ferratges, venia gent d'Alcarràs, de Fraga, o compraven llavors el gra. Llavors la gent, a més de lo que tenien habitualment per alimentar-se, ja anaven traient una rendibilitat. I els anys, com que tot anava molt a poc, van arribar a l'era dels 60. A l'era dels 60 va començar a vindre puntualment, jo segur que em deixaré moltes coses, però, clar, el temps abrevia. Llavors ho aniré explicant pel damunt. Però a l'any 60 va començar a vindre alguna varietat. I aquestes varietats, llavors el més tradicional era pera, i en varietats de pera hi havia la blanquilla, hi havia ercolina, hi havia castells, la canella, hi havia diverses varietats. I en préssec també hi havia el Sant Llorenç, varietats tardanes, l'agost, el Sant Llorenç. Totes aquestes varietats eren el que hi havia. I en poma també igualment. I això va durar molts anys. I això vam arribar fins de l'any 60, on vam arribar al 75. I el 75, clar, com que es va plantar molt agost, i l'agost va ser un dels pioners que va donar molt bon estar, diguéssim, d'ingressos a la població, perquè la conserva anava molt buscada. Llavors, a part de la conserva, també el suc, el tema del suc, i el tema del suc també es feia molts diners. I va durar molts anys que a Aitona va anar molt bé, econòmicament va anar molt bé. Dels 70 als 80 anys se va fer molts diners. La prova és que es va arribar a un moment donat una quota molt alta de renta per càpita d'Aitona que es va publicar i això va anar seguint. Què va passar? Llavors vam arribar a l'etapa segona, que l'etapa segona, la primera podem dir que ja l'han passat. La gent van fer el que van poder per tirar la família endavant i va arribar d'una forma més o menys ja més tranquil·la econòmicament. Vam arribar a l'edat a la campanya als anys del 75, 80, 90. I tota aquesta època no es va parar de plantar. Però, clar, què va passar? Que al principi molta gent deixava de fer ferratges i gra, cases ja més grans, i passar a plantar
pues, se n'anem molt en recel. Se n'anem molt en recel perquè estàvem habituats a viure un sistema i una forma i passar de cop i volta, no es va passar de cop i volta a un altre sistema d'ingressos. I, clar, els avis que hi havia abans pues, diuen, bueno, i tot això que es planta, qui s'ho menjarà, tot això? Perquè, clar, diu, aquí hi ha molt gènere i això no es podrà consumir. Però, bueno, les coses pues, van anar canviant. Van anar vinguent compradors, van vindre els navarros, van vindre els valencians, van vindre els murcians, que això ho sabeu tots, i això pues, va anar donant vida a tot el que es anava produint. I llavors va vindre també, se va ficar compradors aquí a Aitona, que n'hi havia, i compradors que van vindre de Barcelona, van vindre de València, van vindre de Madrid, bueno, i es va donar pues, ja un boom, però no es va parar de plantar, se va anar plantant, i més, sempre el terreno que no que ara coneixem, el que hi havia abans, la llitera, els plans i l'horta, perquè estem a la fase segona ara. Llavors, la forma i manera de tirar el poble endavant va ser que aquells quilos s'havia d'intentar mirar de col·locar-los i comercialitzar-los. S'havia de buscar llocs perquè es pogués acollir tota l'entrada d'aquests quilos. La cooperativa antigament treballava al sulfuro i al sulfuro només hi havia dues línies, una d'oli i l'altra d'omelles. Però la junta que hi havia fruitera, pues, clar, van dir que hem de mirar un punt, uns contactes per poder anar venent la fruita que els socis ens porten. I això va durar bastants anys. I mentrestant ja van estar treballant per a fer, diguéssim, la cooperativa que ara ja tenen, diguéssim, en marxa. Aquesta cooperativa ja es va muntar sobre els 85, En aquella època ja es feien molts quilos també, però, clar, tots aquests quilos que es feien donaven l'abast de poder anar negociant tots els quilos que entraven dels socis. I els que no eren socis, llavors en aquesta època, aproximadament, se va formar Prapi, se va formar Aiton Fruit i el Brac, que després de molts anys se va fusionar Prapi i Aiton Fruit, que ara avui és Fruitaito. Tot això ha estat un procés que és de la història d'Aitona. Ha passat moltes coses més, però aquí s'ha de destacar una cosa molt important del poble d'Aitona, que tot aquest esforç que abans feien, que ja van donar la talla i la categoria que hi havia en quant a persones, tant se val dones com homes, d'arribar al punt que s'ha arribat. Se va fer uns esforços molt importants, de forma econòmics, i aquí estem en la forma que ara actualment la gent poden disfrutar de les seves propietats. Després arribem ja més endavant a la tercera fase, que és la fase ara actual que estem ara. En aquesta fase del 90 al 2022 s'ha fet proeses molt grans. S'ha renovat llitera, s'ha renovat els plans, s'ha renovat tot el secà, que antes no s'hi feia res, i ara, de l'any 90 fins aquí, el que és el tema de fruiters, del pantana d'Orxesa fins a Sarroques, tot està plantat, cap aquí els Llagonassos, tot el costat de contra el Maials, tot està plantat, els Vilars també, al 71 també es van ficar en marxa. Hi ha hagut, hi ha hagut un progrés molt fort. Llavors, aquí, els joves ara se troben, la part jove, principalment se troben a la tercera fase. La tercera fase jo considero que és molt delicada, estem en un punt ara bastant delicat, bastant delicat. Però jo donaré uns exemples que han passat, que tots ho sabem. Anys atràs, no fa gaire, va haver 4 o 5 anys seguits de crisi econòmica.
No, hi havia tot justet els ingressos que fem, podíem pagar el tema de tots els gastos que ens portaven les plantacions. I la prova és que va haver gent que van dir que plegar perquè si el jove no es troba còmode, no es troba bé allí on se mou, doncs, clar, això desanima molt. I això ha passat. Bueno, ara hem tingut la sort que hem agafat 3 anys molt bons, que a la història d'Aitona, bueno, deixant els anys 80 i 75, que llavors se va renovar també el poble del boom que va haver, doncs jo no recordo haver passat més. Però què passa? El problema que tenim, en general, de que quan anem bé, ens relaxem. Quan hi ha marge comercial, doncs diuen, bueno, anem bé i aquí no passa res. Però això és un error. Per què? Doncs perquè el que va vindre, el que hem passat, pot tornar a vindre. Ara hi ha molta competència en tot. Les coses ben fetes s'han de fer i es fan. S'ha d'estar en una altura màxima de varietats, de renovació, de ser competitiu, perquè ho hem demostrat i hem de seguir aquesta línia. Però, clar, ara, evitant i mirant els problemes que ens poden vindre, hem de mirar que el tema de fer el cicle de producció i comercialització, doncs això no ho fem. Clar, i aquí és allí on hauríem de ficar el màxim d'interès. S'hauria de mirar pels mitjans que es pugui de buscar una quota de mercat. La quota de mercat és molt important perquè les grans empreses que tenim al nostre contorn, aquesta gent, a pesar de que fan molts quilos, amb poc marge que tenen, se'n surten. Perquè, a més, fan el cicle i al fer tot el cicle saben de lo que estem parlant ara. Clar, tot l'esforç que fem durant tot l'any i les inversions, si no som capaços de comercialitzar i saber el preu real que tenim nosaltres a la nostra empresa, llavors aquí ens perdem. I això és un dels factors que la gent, el jove, principalment el jove, és el que hauríem de tindre més en compte d'agafar i tirar, tindre contactes, donar-se a conèixer, perquè ara últimament, ja fa anys, de 3 o 4 anys cap aquí, hi ha un mercat que porta molts pocs problemes i dona molt bon resultat. Rebaixes molts costos de producció i de rentabilitat de la finca i pots entrar al mercat de pelot. El mercat de pelot avui no necessita cap inversió més que donar-te a conèixer i ahorrar una miqueteta els costos de producció. Segur que m'he deixat moltes coses, però ara, en aquest moment, jo l'únic que desitjaria és que els joves que avui tenim aquí a la sala i els que estan a fora que no han pogut vindre, que siguin capaços d'aguantar, d'intentar aguantar tot el sacrifici que feien els seus pares i els seus avis i tot el procés que hem tingut durant tants anys i tants anys d'història d'Aitona. Gràcies a tothom. Moltes gràcies, Santiago. Ja veieu que no ens han regalat res. Hi ha hagut moltíssima feina de moltíssimes generacions i gràcies per aquest repàs que ens ha situat, diguéssim, als temes que ara tocarem. Perquè, doncs, ja ho apuntava el Santiago, però aquí a Aitona, quan no hi havia presseguers ni paraguaios ni tot això que ara estem tan acostumats a veure, per exemple, no calia anar a lo que el viento se llevó per a veure plantacions de cotó, a que sí, Dolors? O d'arròs. No calia anar al Delta de l'Ebre per veure'n. Apreta el botó verd. Sí. Doncs fèiem arròs amb el meu pare, gràcies a tothom. I vull dir, esforriar mixons, perquè em tocava de tot, i llavors acabar el cotó, l'arròs fèiem el cotó.
I el cotó tinc entès que es collia amb la boira plana, amb Sí, fred, sí, i fred. que no era una cosa, saps allò que dius, oi, quina cosa de cotó més agradable, però quan No. el culls Sí, no, que no? Bé, no, quan culls l'esclatat sí, que Però- està finet. Quan culls lo que està tancat punxa molt. És el que punxa molt, rascava molt les mans, rascava no? molt les mans, sí. I vostè que ha vist tot això, ha anat Clara, d'arròs no en deu haver ni un gra, Aitona, no? Sí? També en teniu? Així no. Bueno, així encara queda un record. Clar, vostè que ha vist canviar tot això, s'ho podia Home, imaginar claro, quan era claro. petita? Claro, que ha canviat molt. Moltíssim ha canviat d'una cosa a l'altra. I tant. Ara hi ha més maquinària i llavors ho havies de fer tot a mà. L'ossegar l'arròs i tot, doncs tot a mà, tot a mà. Sí. Ja veiem que les dones doncs, també tenien una feina, no només Sí. la feina de casa, sinó que també havíeu d'anar a treballar, no? Sí, xiqueta. Que anava tota la família. Tota la família. Tots me'ls emportàvem. Dolors, en quina edat vas començar tu? L'arròs, a començar a l'horta i ajudar. devia ser 13 o 14 anys. Sí. En animals, Dolors? En animals també tenim animals, sí. Què animals teníeu a casa, Dolors? Això explica-mos-ho, perquè n'hi ha que solen vist els tractors. Teníem una egua molt guapa i teníem dos cavalls, sí. I llavors teníem vaques, no moltes, però pel gastet de casa teníem vaca i gallines i teníem de tot, sí. I quan vau començar a plantar, Anna té prenga, també veus, Anna, quan vau començar a plantar fruiters, ho recordes, Dolors? No, perquè vull dir, va ser molt... Vas començar molt a poc, vull dir, anar provant, un bancal, dos, però vull dir, no me'n recordo com Però va ser. a poc, primer finquetes molt petitetes. Sí. Llavors ja va vindre lo fort de tot, anar... però llavors ja vull dir, sí. Primer, m'han comentat abans, després ja en parlarem més, però això que hi havia molta reticència per la gent gran, perquè penseu que era gent que havien viscut la guerra, havien passat gana, i la gent gran doncs deia, bueno, invents els justos, diguéssim, no? I anaven molt, el que explicava la Dolors, molt a poc, de dir, bueno, ara fem un reng, a veure què passa. Ara, bueno, sembla que va millor, fem una mica més, però es veu que a la gent gran li va costar molt Mos va costar, sí. Els que van fer la plantació molt endavant doncs també ho van recuperar més aviat perquè va anar bé. Els que la van fer més tard doncs ja et va costar més. Oh, claro. Bueno, és que ara estem en pioners, ho deia abans l'alcaldessa i és així, vull dir, són, diguéssim, la gent que va començar, que això sempre té un mèrit perquè, clar, ja sabem que és una història d'èxit, però podia no haver-ho sigut. Sí. I amb aquests pioners tenim el cas de la Maria, que tot i que doncs, en una època en què molt poquetes dones sabien conduir, doncs a mi em diuen que la Maria era l'encarregada d'anar amb una furgoneta amunt i avall amb la gent. Maria. És així, Maria? Maria, és així o no, que et diuen, Maria? Sí, filla, és veritat. Sí. Vostè què anava? Amb la furgoneta i anava portant a la gent que anava a anar a treballar? Claro, ell marxava a lo tractor i el remolc i pues, un o altre havia de portar, els xiquets eren petits, pues jo havia de portar la gent a la furgoneta cap a casa, cap allà on fos, i treballar pues, tot el dia. I clar, eren uns temps en què potser de vegades s'havia de quedar al mas, un se quedava al mas, l'altre tornava a casa. No, perquè ja tenim mèdics d'anar i vindre, perquè ja de seguit vam tindre bons trastes per anar i vindre. Ja no era com abans, que dius vindre a peu, però bé. T'adaptes a el que tens i com que saps que ho has de fer, doncs tires en van.
Tires Dir, així, perquè que així no- se sentirà bé. Sí, ara. No allargui més. Calla, carinyo, que vinc cap aquí. Sí, Estiro la Maria, sí. cadera. Vale, ja està bé. I, Maria, perquè dèiem que ara doncs, les criatures se deixen amb els padrins o una guarderia o quan s'hi pot, però llavors s'ho emportaven... No, jo els meus xiquets, quan eren petitets, allò jovenets, doncs se quedaven amb la padrina. La padrina l'estimaven molt a la padrina. I doncs, bueno, claro, n'hi vam tindre doncs 3 i doncs va haver diferents etapes, però tots se van criar bé. I doncs també mos en portàvem, perquè llavors ja eren més grandets, quan anaven a mestre, quan anaven a mestre no els podies deixar a la padrina que els ve aixafant el cap, pobreta, i te'ls havies d'emportar. I tots feien una cosa o altra, no te pensos. Que pues, posaven papers a les caixes, portaven caixes, en un carretó o en el que sigui. Pues, Allò d'empaperar, no? Que això d'empaperar se feia fer a la canalla, no? Es posava... A veure, si no feien la canalla ho havien de fer els grans, però tu havies de deixar de fer l'altra feina. I sempre van ser molt ajudadors i no van donar mai cap problema, pobrets. Molt bé, bueno, ja veieu que fins i tot de conductora ens va fer la Maria, que devia ser de les primeres dones d'Aitona que agafava, i més un traste tan gran, no com una furgoneta, 8 persones, un ou. I tot el que hi havia a casa. I ara vaig dir prou, ja no vull renovar més el carnet, ja no vull ni conduir, ja no vull ni carnet. Ja ha conduït prou. Ja he fet prou. I ara no en tinc. Ja me'l vaig deixar caducar. I llavors jo em va brogolar. Perquè em va dir així, i mama, i ara no t'has de renovar el carnet, i si necessito punts, Déu no els trauré. Això que no s'explica, Maria. Pues sí, m'ho va dir. I tenia raó, pobret, que si ho hagués sapigut, no me'l haguera deixat de perdre o haguera renovat. O les coses s'han de fer treballar quan se necessiten. A veure, la sinceritat és important, Maria. Molt bé, la sinceritat és important. Sí, claro, i per ells ho fas tot. I és veritat, això és així, I va ser la primera dona d'Aitona que va conduir o de les primeres? No, la primera no. Llavors vam treure el carnet quan me'l vaig treure jo, 3 o 4, però potser no em va conduir cap més suyo. O sigui, la gent se'l treia, se'l començaven a treure... Se'l treien i el tenien, però no. I, bueno, també se'l podia... També se'l treien, però no en el que ho feia anar jo, per dir-ho d'una manera. No per anar. No per l'horta. Perquè n'hi havia que en tenien, però no tenien tanta horta o tanta feina o tantes ganes de fer, doncs que ho feien servir d'una altra manera. Però jo el vaig fer servir molt, fins que ara ja em vaig cansar i m'havia de renovar. I vaig dir, saps què, Pepe? Ja no me'l renovo, ja no vull conduir més. Tenim tots carnet, si m'heu de donar algun lloc em porteu, jo no vull fer res més. Ben fet, ara que la porto. Quan se'n va enterar jo, me diu així, diu, anda, ara què passarà? Si necessito punts, ara tu no tenim els punts teus. Ara tu t'has deixat perdre el carnet i no tindrem punts. Doncs bueno, mira fill, si ho hagués sapigut me'l haguera tret, però m'ho has dit massa tard, ara ja no vull remoure res. I així mos vam quedar. Ja vigilarà més, ara que sap que no té els punts. Sí, no, ara ja... Vale, ara ja ho fa tot molt bé. Doncs ves, la vida te vas pentejant d'aquí cap allà i no som amos de dir volem fer això ni volem fer allò, tal com te ve, ho has de fer. No hem fet res més que un altre, tots hem fet el que hem pogut. Sí, clar, és un temps que tothom... Has lluitat tot el que has pogut perquè has vingut de no res per poder aconseguir alguna cosa. Estaves vivint en puestos que no t'eren rentables viure, que no podies viure, no podies viure llogat, i havies d'aspirar a més, doncs tot se t'ha de pagar treballant. I tant, no ho regalen, no? I, sin embargo, doncs ara dius, estem tots bé, cadascú té el seu puesto, cadascú té les seves coses, i sobretot per tot arreu. Josep Anton, ara, abans de començar, que ja us dic que hem parlat una miqueta, allò per a veure cadascuna la seva experiència, i m'ha dit una cosa el Josep Anton que m'ha fet molta gràcia, però que és ben veritat. Diu que si el seu padrí si pogués tornar i vegués tot el que hauria de fer ara, diu que se'n tornaria.
perquè diu que estaria més tranquil. Perquè el Josep Anton doncs, també n'ha vist de molts colors i ha treballat molt al llarg de la seva vida. Ha vist tota aquesta explosió del poble que abans ens ha explicat també el Santiago, però no, començant des de molt petitet, els que sou més joves potser no sabeu ni el que és, però ell diu que... No, això era vostè, ara confós, lo de la sària, que anava a la sària de la Somera i se l'emportaven, que ell era tan petitet que el posaven allà i només treia el capet. Sí, bueno, perquè vivíem a la finca i la meva mare pues, me ficava a la sària i a l'altre costat hi posava un cante d'aigua o algo A nivellar. perquè nivellés una miqueteta, això. I un dia pues, va entreposar la somera, i la somera i la mare i jo, els tres anar rodolant per terra. Però bueno, a veure, les persones ens acostumem a tot. Jo allà a la finca, solet, que era fill únic, solet, era feliç. Estava bé. Aquesta activitat tan rabiosa que portem ara, llavors no hi era, Llavors la gent dormint tota la nit tranquils, sense preocupar-se del dia de demà. Se preocupaven algo, però no com ara, que aquell préssec d'allà ja madura i encara no hi puc anar. El canvi ha set d'allò. Però antes de començar la fruita, la pagesia era molt dura. Jo me'n recordo molt d'això. Segant la dalla, alfals i blat i tot això, jo, el que és jo, hi havia gent que eren molt més valents. Però jo arribava a la nit i no podia dir fava. No, és així. La meva mare me portava un ouet allí amb un got, amb un d'allò i ficava graciosa, per xiqueta, per a fer de reforç. Però era molt pesat, perquè en acabat s'havia de trillar. S'havia de portar les garbes a l'era. Se trillava els sacs cap a Aitona, d'Aitona cap a l'Angorfa. I inclús jo, hasta pujat a l'Angorfa, saques de farina de 100 quilos. Jo no era valent, les coses m'agrada dir-les, i ho passava malament. L'assumpte de la fruita va ser una cosa que mos va anar bé. Jo generalitzo, Va anar bé perquè de sobte van fer, quan va començar els primers espavilats, que a Aitona en va veure uns quants, poquets, el que he dit ella antes, quan aquests se van atrevir, pues, de sobte van veure que, per exemple, amb mitja hectàrea de llimonera és una pera que no he anomenat, però està al dia, amb mitja hectàrea de llimonera fes, per dir alguna cosa, 5.000 quilos de llimonera i te la pagaven a 7 pessetes. En el cas de casa nostra, teníem 6 hectàrees de blat, només en 6 hectàrees de blat feia 6.000 quilos, el mateix que la llimonera, i el Servei Nacional del Blat també t'ho pagava a 7 pessetes. I no es pot comparar, collir 6.000 quilos de peres, mitja sombreta i mig sol, i les collies, les portaves allà i clac, clac. I això va espavilar la gent, generalitzant, els va espavilar, perquè el de més era dur. Segar l'alfals, jo no sé, algú si queda per aquí que ha segat alfals, però t'asseguro que era pesat de bo. I no es cobrava gran cosa, la cosa era molt minsa. I tot això comportava molts treballs. I la fruita, sí que al començament, jo me'n recordo que per exemple, se'ns afadava a la maquineta del coll. Jo me'n recordo que tenia un mancal a l'horta de llimoneres i llançava 400 litres d'aigua fins més dia. El meu pare ja no me la treia d'aquí. Però això era una cosa pesada, una mica pesada. Però en general, no. No tenia res a veure ni en res. I això va agradar a la gent. I a part de la por que tenien els nostres antepassats, els pares, que venien d'una mala època, que Santiago ha explicat, que venien, com ara el meu pare, que havia estat un mes sense menjar pa, que havia vingut de l'Ebro, li havien pegat un tiro a la panxa, i aquestes coses te fiquen un punyo, i aquest punyo lo fiquen com ara aquests tatuatges que fiquen tan majos la gent. Sí.
I resulta que això se'n recorda. I el meu pare m'acorda que em deia primer és el pa, que la fruita. Perquè el pa era una cosa simbòlica. El pa, l'oli, el que es feia en aquella època. Això era primer que res. Claro, a Lleida, anaves a Lleida i de fruita se'n venia molt poqueta. La gent no en compraven perquè tampoc tenien diners. I claro, això va comportar que costés de que el gran públic, els veïns d'Aitona, s'hi tiressin. I el que ha dit Santiago antes, la cosa va anar molt lenta. Perquè, perdoni que l'interrompa, Joan, però vostè abans m'explicava que quan vostè era jove vostè ja tenia l'empenta de plantar, perquè ja ho veia, però el seu pare el frenava molt, no? I les discussions se van tindre per això, moltes. I en tot i amb això, jo que ho volia plantar tot de golpe, ell no. Enguany un bocinet, demà l'any que ve un altre bocinet. I jo volia anar de pressa, però és que jo no la tenia l'experiència amb ell. Jo no els havia passat els dies tan dolents, perquè ell quan va vindre d'allò, va vindre de la guerra, se'n va dir anar a treballar al pont d'Aitona, amb una llaga a l'estómac que tenia. Això és el que et diu allò del puny, això marca. Ara el jovent, gràcies a Déu, dius, alguns inclús se despedixen d'ell on treballen, això vull. I per què? Perquè ja saben un altre lloc per anar. No ho vull dir tothom, però hi ha bastanta gent que ho poden fer. Només cal mirar el poble d'Aitona, que marxa molt jovent cap a fora, cap a Lleida i allà on sigo, i tots treballen. N'hi queda algun que no, perquè, a veure, els pagesos, el que era mal pagès, també és marcai, però en general no. I és un tema aquest de la fruita que Santiago ha explicat més bé que jo, que quasi bé en acabat se va anar evolucionant, primer en la llimonera, que va ser la reina, es podia dir, la blanquilla, en acabat ja vam entrar als precis de conserva. Vam tindre la gran sort que va vindre un any, 2 anys, no un, 2. Un any se va vendre el préssic a 55 pessetes i l'altre any a 50. Però això, per a valorar el que era això, és de pensar que un sac de ciment valia 50 pessetes. A veure, ara quants quilos de préssic necessites, ara, avui, per a comprar un sac de ciment. S'ha de fer aquesta balança. I allò ens va engrescar molt, i el poble d'Aitona, que era un poble interior, se va tirar a fer cases i a fer tot, i es van pagar la majoria. I van fer quasi bé mig poble nou. I, bueno, la cosa va anar tirant endavant, el de més no cal que explica res perquè Santiago ho ha explicat molt bé. I vostès que són matrimoni, Teresa, ara que ha dit això dels préssecs, m'explicava abans a Teresa que a més, com que abans s'aprofitava fins a l'últim, tot costava molt i s'havia de guanyar bé, que quan s'acabava de collir, i allò que diu, hora de plegar, no, era l'hora de plegar els de terra. No, encara no ho saps tot. Encara no ho saps tot. El meu pare, que era bastant dur, la feia vindre a la finca per a collir 2 caixes de préssics. Per a plegar 2 caixes de préssics. I estaven tan verds que s'havien de ficar amb un perxe que maduressin. Amb això sol has de veure el valor, que és allò que t'he dit de les olives. És el mateix. El producte ha anat perdent pes. Avui no es pot llogar una dona per a plegar olives, perquè les olives que plegarà només li pagarà mig jornal. Però a vostè, Teresa, no li devien de pagar gaire. I com era aquesta feina, Teresa? Però vaig tindre una gran col·laboradora. I tant. Això val molt. Això que no m'agradava anar a l'horta, No, i li havia prometut que no hi aniria. Sí, però mira, mucho prometer antes de meter. No, però això va ser... A veure, escolta, això va ser quan festejàvem. Vam començar a festejar. Jo li vaig dir que no li caldria vindre. Però tampoc me podia pensar el que em venia damunt. Li perdonem. No. Sí, ves. Teresa, explica'ns com era això d'anar a l'acabar la jornada. Pues bastant pesat era. Perquè quan tenies ganes dius, mira, nos queda 2 rencs i plegarem. Després venia son pare amb les galletes ja netes que els havien anat limpiant. Va, una galleta cada un i a plegar tot el que havíem collit. Jolín, feia jo.
algun dia me'n salvava i portava el Pasquali en el remolquet d'atrás i m'abocaven al darrere. Si no em tocava de portar ren com a tothom. Sí, sí. I a collir també. Però torno a repetir el mateix. L'anterior era molt dur. I La tant, sí, fruita sí. no era tan dura. La fruita, tot és d'allò, pica el préssic, pica i tot el que tu vulguis. Però ja va ser un salt a la modernitat. I a part de que era molt més rentable. Jo he arribat aquí. Si pots preguntar alguna cosa, Sí. he preguntat. No, després ja farem una altra ronda. Josep Anton, que abans l'he començat i després me n'he anat cap al Joan. Ai, apreti el botonet aquí. Vostè em deia abans que si el seu padrí tornés i vegués tota la feinada que tindria ara, que tornaria a marxar perquè Tornaria a diria, anar en el puesto que està ahí. que estic més tranquil, no? Perquè vostè, abans hem parlat d'arròs, hem parlat de cotó, però vostè fins i tot havia treballat el tabac, No, jo no, a casa de la meva dona. però vull dir que Sí, ho sí, havia vist, lo vaig veure diguéssim. treballar. Sí. Bueno, primer que tot, bones tardes. Molt content de l'assistència i veig que ho esteu escoltant amb molta atenció. Cosa que això m'ho agraïm. Ho agraïm de tot cor. Bueno, els primers que van plantar a Aitona, crec que se'ls hauria de fer un homenatge, perquè van ser els primers, ja per intuïció, que van anar molt més avançats que nosaltres. Alguns d'ells se van fer el planter amb algun viverista, amb algun conegut, a tractes. Quants has de plantar? Per exemple, 1.000. I en feia 4.000, aquell se'n portés de tot gais. I tu fes la plantada sense costat un ral. Això va ser els primers. Acabat va arribar la segona part. Vam començar a plantar i va sortir varietats que van ser un pur fracàs. El primer fracàs que va ser en préssic va ser un préssic anomenat belga. Préssic groc. Préssic que venia a raders de maig. Tipus ametlla. El collies aquest préssic que li faltava 4 dies i ja no arribava a casa sencer. Per tant, el fracàs total. Aquest préssic ni teníem nosaltres. Per això us en parlo. Després ja va començar a vindre d'altres classes, més o menys bones, més bones que aquella, però tampoc massa, per tirar coets. Fins que es va arribar al Deixarret. El Deixarret ja va ser dels primerencs un bon préssic. Després van anar venint varietats i varietats i varietats. I de cada varietat, els preus eren més bons. Eren tan bons els preus en aquella època que eren més bons que els d'avui en dia. I parlem de 50 anys. Per tant, està molt clar que els primers que van plantar van ser uns visionaris però que la van encertar. La van encertar de ple. Els altres hem anat seguint els passos i hem arribat allà on hem arribat. Tal és així que a Aitona no cal ser que ens mirem el poble que hi havia d'aquí cap dalt i el que tenim ara d'aquí cap dalt i d'aquí cap baix. Mirem la carretera i al d'entrar, allò és una avinguda que molts pobles la voldrien tindre. Tot és nou. El poble s'ha fet nou. Blocs de pisos, cases noves, i això tot ha sortit a la fruita. I el treball dels que han fet fruita. No em voldria estendre gaire en els mercats i tot això. Jo he estat un home de mercat, de sempre. Tal és així que a Aitona es feia un bon mercat. Us vaig dir que el millor dels mercats de tot el contorn. Tenia fama, no a Catalunya, fama nacional. I el bo del mercat era que arribaves allà, descarregaves, deixaves la fruita i quartos cap a casa. Això era més interessant. Quant a preus, els d'avui tenen molt que desitjar els de llavors. Jo ho puc demostrar.
Sí, perquè Mireu. el Josep Anton, només faig una introducció, el Josep Anton conserva les llibretes que feia anar per portar la comptabilitat quan ell doncs, estava en plena collita. Jo tinc aquí uns preus des de l'any 1985 al 1999. El segle IX, el segle aquest d'ara, no ho he apuntat, ja són d'altres que ho fan. Ho faran. Sí, home, és veritat. Mireu, l'any 85 nosaltres portem el préssic a la conserva. A la conserva el Pic Bessó. Germans Cuevas, i està un bon preu. La conserva aquell any la tenia menuda a 35 pessetes. Bueno, estàvem collint préssic al pla i Jesús, el gran, fent la mil es van conèixer amb un noi que tractaven en fruita. Bueno, van comentar la cosa i tot això. I un dia estàvem collint préssic al pla i es presenta dos homes amb un cotxe. Quan qui són aquests? I allà mig matí ja teníem unes quantes caixes fetes i al d'entrar allí les caixes, l'un li diu, hosti, collons, noi, quin préssic, això és el que mos convé a nosaltres. Bueno, vam vindre cap allà, vam estar parlant i jo els vaig dir que ho tenia venut a la conserva. Però, com que la plantada era jove i anava en augment, jo vaig veure que m'ho sobraria quilos. Home, dic, jo el que puc fer, no vull quedar malament a la conserva. Els quilos que tinc firmats a la conserva els hi portaré. I els de més els hi portaré a altres. I va ser molt tentador, això. Perquè el preu que portàvem a la conserva, com us he dit, era 35, i ells de golpe em van prometre a 100 pessetes. L'any 85. L'any 85. Després, tinc aquí, per exemple, l'any 91. Lo Rodolfo lo veníem a 120 pessetes. Lo Rodolfo. Aquí tinc també el préssic tardà que el vaig vendre amb un que ja és mort. De sols, el paquet. Que el tardà me lo va pagar a 104 pessetes. Espera't que no s'ha acabat, això. L'any 94, el mateix Rodolfo, això sí, el Rodolfo collíem a 70 i més. I per fer el Rodolfo de 70 i més, s'havia de tenir un bon calcer. A 190, que era ni anar-los a robar. Torna a repetir a quan, Josep? A 190. 190 de les antigues pessetes. Això era l'any 94. I l'any 97 lo vaig vendre al Gavà de Soses, que encara viu, i molts diumenges ve ballar aquí a Tona. Sí, senyor. A 104. Després va vindre les altres varietats. La Barlet estava a 42 pessetes, preu de conserva. I l'Albarret i la Fairalana la van vendre a 65 pessetes. Avui, per fer aquests quartos, agarra't el camal. Agarra't el camal, que venen moltes curves. Arribat aquí, tots aquests preus, doncs escolta, avui tenim molt que desitjar a lo de llavors. No hi estan. Però bueno, per això porta una cosa, que diu, bueno, he arribat aquí i si te dorms, caus de la figuera. I has de mirar de no caure. Hem arribat aquí i d'aquí hem de mirar d'anar endavant, no anar enrere. I això se fa fent bon material. I que allí on vas una vegada, que demà hi puguis tornar. I que l'altre et truquen a casa, noi, com estàs d'això? És aquí on hem d'arribar. Si no arribem aquí, de la forma que anem peixos. Déu-n'hi-do. Han sortit molts temes, però jo
Jo diria que l'heu comentat, és la qualitat, aquest producte que no sé quin de vostès me deia abans, no? Que anaves al mercat i ja et coneixien, no? Ja sabien que hi havia bon gènere. I també la paraula. Abans ho ha dit vostè pel planter, s'arribaven a acords de paraula, i tot això m'ha recordat una mica a l'altre gran boom que ha hagut aquest any relacionat amb la pagesia, que és la pel·lícula Alcarràs. No sé si l'han vist, però lo important que és la paraula i aquesta feina de generacions, no? Aquí suposo que estaran d'acord en que han canviat molt les coses, no? Qui vulgui pot intervenir. Bueno, sí, he canviat molt, però encara que canvien, allò del Carràs és veritat. Perquè això ho han viscut tots. Això ho han viscut tots. Que ha estat un bon mundial és normal, perquè això no es coneix. Això, ves a la part del món que vulguis, fora del món de la pagesia no es coneix. I el bo és que el de la pagesia es conegui. Jo us vull fer una... A veure qui me'l contesta de tots. Qui me'l contesta si és una part de la història que m'has explicat jo. Ell parla dels primers que van plantar Aitona, ara direm noms i cognoms, vull dir, a veure si me'ls sabeu dir, no? Jo em consta que va haure dos, un lo gran de Liceu, no sé si és així, en Juanito, encara tenim, que són els primers que van fer els planters i és els que venien el planter a tothom, no? És així o no? Pregunto, Joan, jo pregunto jo, perquè és el que més s'ha comentat jo, que tenien un petit cos, no sé si al sot, i és allà on ho feien. Un dels primers d'Aitona, que no està gaire conegut, no és conegut, perquè la terra tenia fraga, però ells eren d'Aitona i el noi encara viu. Era Mingo Tinyarra. Mingo Tinyarra va plantar primer que tots. Jo vaig agarrar l'experiència d'en ell i ell, quan jo tenia 10 anys, me va ensenyar a peltar escut que quan el meu pare no en sabia, ni que es veia ningú. I ell era un adelantat en el temps. I feia ja 30.000 quilos de manzanes quan nosaltres no sabíem ni el que era una pera llimonera. Era molt amic del meu pare i venia allí a la finca. I un dia es va presentar allí en estaquetes de codonyer perquè fes a vivero. El pare no ho volia fer, allò que dèiem abans, però entre ell i jo ho van fer i va vindre per empeltar-ho. I aquest home va ser, jo diria que potser el primer. El que passa és que va passar una cosa al revés que passava a casa nostra, que el seu noi no hi tenia el cap en la fruita. El seu noi tirava a ganader. Tenien un noi sol, fill únic, i quan ell va fluixar, se va quedar en ganader. Però jo vaig estar allà a la finca d'en ell i tenien una vall tota de manzaneres quan a Aitona no en collia ningú. Aquests que ha dit ell van ser a continuació. Liceu i també Escàndil també va començar l'Ego. Però aquests van ser els primers. El grup que dius tu dels Escàndils eren 4. Sí. I feien el planter en el Bonet. Un dels descendents dels Bonets ve cada dimecres al mercat d'Aitona, que és los Santos, el que porta el planter. Aquest és un gendre dels Bonets. I allí estaven els dos germans d'Escàndil, estava Quico, i com no, clar, hi estava el sogre. Sempre anaven junts. I ells van ser els primers que van fer planter. I no sé quins tactes que tenien, però va ser així, això. I aquí va vindre varietats que van ser molt bones i varietats que no van ser tan bones. Va ser sempre això. La prova és que la manzana, a Aitona, se va plantar, que es ve totes les cases hi teníem, però no funcionava bé aquí. I que es ve avui n'hi ha molt poca. És un producte que ha anat a menys, a menys, a menys. Va sortir una família de Gales, però que aquí no anaven bé. I la gent me les va anar traguent. Avui no pinta gran cosa la manzana aquí a Aitona.
Abans ho apuntava el Josep Anton, però tots els que estan aquí a la taula més tenen el mèrit d'haver sigut la primera generació que no li podrien, els seus pares ni els seus padrins no li van poder ensenyar a fer les feines perquè eren noves. I ara deia, doncs un t'havia d'ensenyar a empeltar, a ensofatar, a esporgar, tot eren feines que no s'havien fet aquí. I per tant, això encara té més mèrit perquè suposo que devien d'anar provant-ho, no? I un li deia a l'altre, mira, jo ho he fet així, m'ha anat bé. Hi havia aquest bon acompanyament, no? Vull dir que la gent s'ajudava. Pues sí. En aquell temps, claro, era tot molt novedós i com que no hi havia referències de gent que ho sabien, bueno, hi havia algun que sempre era, diguéssim, puntós, no?, en saber les coses, però generalment, doncs no. Per què? Doncs perquè necessitaves el temps que et anés ensenyant i llavors ho havies d'anar aprenent. El tema d'empeltar que ha dit Joan, doncs, bueno, aquí n'hi havia un que, bueno, se pot nombrar Podeu nombrar, vull dir que Sí, no? de casa, sí, podeu nombrar que és Aitona. Ramon de Mascarilla. Ramon de Mascarilla era un home que era molt manyós i em va ensenyar a empeltar. Jo era molt petit i ell me va ensenyar a empeltar. Llavors, bueno, les coses que quan hi fiques interès, pues, les vas aprenent, no? I llavors, bueno, la gent se mouen en les eines que tenien i escoltant molt, escoltant i amb ganes d'aprendre. Perquè el futur de les coses no és esperar que t'ho facin, i has de ficar molta voluntat tu. Has de fer tu. Sí, i bueno, jo, a veure, he anat molt de pressa explicant les coses, però recalcaria, i ara altra vegada, si em dones l'oportunitat, de que el futur és del jovent. L'esforç l'han fet en conjunt, molt gran, molt gran. Per això estem allí on estem, però, clar, el jovent ha de ficar molt interès i ha d'entendre que les coses han canviat. No val el que antes se feia, que això ho he tingut molt en compte i que vigilen molt d'informar-se, de mirar el que he dit abans, les cotes de mercat, perquè és la gràcia de la rentabilitat. En quant a varietats i tot això no hi he d'entrar perquè avui tenim la sort de tindre uns grans autentors que ens donen la garantia d'unes varietats molt competitives i podem anar al mercat allà on sigui. O sigui que estem a l'altura a nivell d'Europa de portar els gèneres de primera qualitat, però, clar, tot això necessites esforç, necessites inversió i necessites tindre molt estímul a la feina que fas. A veure, el jovent que s'ha quedat, segur que té moltes ganes de lluitar, segur. Però ha d'entendre que hem de canviar moltes coses, n'hem de canviar. N'hem de canviar per què? Doncs perquè el temps va molt ràpid i avui va molt ràpid perquè això que hem comentat, la transformació de les finques, doncs aquest 40 o 50 o 60% que tenim que l'hem de transformar durant uns anys el més ràpid possible. Per què? Perquè hi ha varietats que ens quedaran fora de mercat, no? Llavors, tot això necessita una dedicació d'informació dels mitjans d'allà on venen i per l'altre costat, doncs, clar, llavors diu una persona, un jove amb una explotació, és molt difícil que ho porti tot. Jo ja ho entenc, però haurà de delegar al camp de que facin la feina que ell no pot arribar i ell dedicar-se més a les altres qüestions. Per què? Doncs perquè això està al caure, perquè si veiem el que alguns fan, llavors pensem que per què no ho podem fer nosaltres. Les petites i mitjanes empreses, si no canviem una miqueta del sistema, si ve durant uns anys propers molta producció, que és el que ha d'haure per regla general, i no tenim el cicle una mica muntat, sinó el 100%, el que es pugui, doncs perdrem molta quota de negoci. I això és una qüestió molt important i, repito, que el jovent avui dia ho ha de tindre molt en qüestió. Perquè, com me sembla que ho deia vostè, Josep Anton, que, com ho deia del notari, que vostès no poden fer de notari, com és això? Jo el que he dit és que un pagès no poden fer notaris. No tenim els estudis. Però un notari pot fer de pagès. Té uns tècnics al costat que li diran el que ha de fer
I si ell té la gent competitiva, sortirà bé. I això està clar. Està clar, això. Quants n'hi ha que no són pagesos i en canvi tenen terra i ho fan bé? Les finques més grans avui se porten tal com diu ell. Vull dir que surt gent jove molt preparada, que saben molt, només els falta aquell 20% que mos dona la veterania. Però si traus allò, l'altre 80% ho aprenen a l'escola. Llavors sí, l'edat nostra gran tenim experiències que ells no les poden tindre encara, però tiren endavant la cosa bé. Vull dir que avui és fàcil, és molt fàcil. Inclús te diré una cosa, fan coses que nosaltres, degut a l'edat que tenim, mos costa una mica d'entrar-hi. Jo no vull enganyar-me jo mateix. Hi ha coses que em costen a jo i he intentat sempre estar a l'orba, però surt coses noves, és allò que us he explicat allà dins un moment. Jo ara d'aquí poc, que estan damunt d'això, se'n s'afataran drons. Pensen que no hi pensa ningú, això, però n'hi ha que sí que hi pensen ja. I vostè se'n recorda allò que deia, no? Quan anàvem amb aquella motxileta, els 400 litres tot el matí? Però bueno, ho tornaria a fer, si podia tornar a l'edat que tenia. És veritat o no, això? Sí, sí. Que clar, cada època té el seu moment, no? Ara potser estem molt més tecnificats, hi ha més maquinàries, però també es necessiten moltes més hectàrees i un altre tipus de gestió, no? Ara ens ho deia el Santiago. Ara ens trobem que quan s'acaba la campanya i es cobre, bueno, això ha anat molt bé, sí, bueno, però en acabat comences a passar fulles, comences d'aquest llibre, i quan arribes al temps de tornar a d'allò, quasi bé no et queda cap fulla, La cosa ha anat molt bé, va bé, però els gastos s'han disparat. Bueno, no es pot ni comptar com s'han disparat els gastos. I és un continu. És un continu des que es cobre, que també ara no fa tanta il·lusió perquè es cobre a plaços, per dir-ho així, no? És diferent. Doncs, des de llavors cap aquí, aquell tractor, noi, ja no s'engegui, si d'allò... A veure, arreglar potser no està a compte. A veure, allò, 40.000 euros. Bueno, i d'aquesta d'allò li vas traguent, i quan arribes al final, bueno, això no era el que semblava. I això que estem contents perquè, com ara parlem ara d'estos 3 anys darrere, els preus han set molt bons. Han set, pareu, boníssims. Però els gastos són molts, I tant. Molts. Ara, amb una paraula, si no segueix anant molt bé els preus, el sector anirà, si no va a terra, poc n'hi faltarà. No pot amollar el preu, perquè la clau de tot està en el preu. A part que uns treballen més bé que uns altres. Fiquem-hi que el 80%, 90% treballen bé, però si no hi ha preu, no hi ha res. I el jovent ho té fàcil per l'altre costat. El jovent se'n va cap a Lleida i es busca una altra cosa. I d'Aitona, fixa't, la mà de jovent que ha marxat, que tots treballen una cosa o altra. I també és bonic allò del divendres deixar de treballar. O no? Veu, amb això els periodistes som com els pagesos, també. Ja ho sé. Ja ho sé, però és una cosa real. Cosa està així. I tant. I ara els faré una pregunta també qui la vulgui contestar. Se podien haver imaginat mai que vindria gent de tot el món a veure les flors dels préssecs d'Aitona? No. No, així de clar. Sí, però la gràcia està aquí. I tant. Sí. La gràcia està aquí, sentada en primera fila. Mira, la Joan. No, perquè tots els que estem assentats aquí, aquesta idea potser algú la va tindre, però no conto gaire, que n'hi hagués gaire. S'ha de dir la veritat. La veritat és que si és una idea flamant i, a més, és per veure-ho. És que és una cosa, no és una tonteria. És un fet que parles amb gent de Barcelona o inclús d'altres punts i veuen una fotografia d'això. Això ho tenim aquí. Això em va passar una vegada a Tarragona, que em va ensenyar fotografies de la Vall d'Aran.
Vull dir, això ho tenim a Lleida. Ho he d'anar a veure, doncs no ho sabia. Doncs amb això passa igual. I tant. Vostès també ha sigut sorpresa, no? Suposo, aquest èxit. Tants turistes i tot això. Que dic que vostès també els devia sorprendre, no? Tants turistes i que tan ràpid. Jo un dia estava a l'ordinador i em va saltar allò que surt de Windows, el salvapantalles que es va movent, i li vaig dir ràpidament a Rosa, mira què m'ha sortit. I sortia de salvapantalles ja un paisatge d'Aitona, i això que no era molt bonic, aquell no van agafar així això mateix. Però, clar, dius, a veure, quan això ja ho posen perquè surti aquí, és que s'ha encertat, no? Tenim ja, Anna? Per acabar, i parlant del paisatge que tenim a Aitona, no? Bueno, avui hi ha, de tot el que hem parlat, hi ha moltes coses boniques. Una, fent referència als vostres pares, no? De la por que tenien a plantar fruiters, tots. Heu fet referència molt a la gana. Es venia un període de temps que ells valoraven molt el pa. El pa quan van estar tant temps sense menjar, imagineu, és important. Però avui realment és un homenatge a tots vosaltres i realment el que representeu, que sou aquells pioners, aquells que van ser valents a plantar els primers fruiters, que ha fet que Aitona sigui capdavantera, molt important, benestant, perquè realment quan escoltava Teresa i dies que me feien arroplegar la fruita de terra, bueno, aquí n'hi ha molts de la meva edat, i miro Joana, ta filla, no? És la primera que tinc, i jo recordo que quan acabàvem de collir, perquè dius, tots estudiàvem, perquè n'hi ha hagut que hem anat estudiant, i arribava un moment que, i tu, Anna, també, te passava igual, quan arribaves el 20 o 21 de juny, lo normal era els companys que estaven amb tu és que se'n anaven de vacances a la platja, i nosaltres m'ho anàvem de cap al Terrós, des del 21 esperant la festa major. I quan acabàvem de collir, els més jovenets, perquè n'hi havia que el que portàvem un somiàvem és els cubos d'aquí la pel·lícula Carràs, un èxit. Els cubos te dient, si arroplegueu el que hi ha a terra, aquelles 1.000 pessetes, ho dic bé o no? Joan, mira, diu que avui t'ho he dit a tu. No, que dic jo això ho vaig fer molts anys. Aquelles 1.000 pessetes seran per vàltegos, mos ho feien o no a la majoria. Després si me les donaven o no, no ho sé, però que mos ho dien, sí. No digues la veritat. No digues la No, veritat. perquè cada any, que em va cobrar molts, no li vaig voler donar. Però cada any li donava, Sí, se'n donava algun, però no se m'ho No, tots, cada any tots, menys l'hora d'any. Vosaltres sou els que heu aconseguit això, no? Aquesta Aitona capdavantera, i gràcies a vosaltres avui Aitona està al mapa. Per tant, agraïda de tot cor, en nom del poble d'Aitona, que és a qui representem, haver compartit aquesta taula. Això quedarà a la història del poble. Us passarem la gravació a tots perquè la tingueu a casa, també, i esperem que d'aquí molts i molts anys els que m'ho seguiran ho puguem veure, saber com vam passar del cotó a l'arbre fruiter, no? I d'aquí a poder donar a conèixer Aitona al món. Per tant, moltes gràcies a tots. Tenim un petit detall per vàltegos i quan acabem de donar els detalls, primer us farem una foto tots aquí i passarem tots cap a Sant Gaietà a veure una exposició que també jo crec que us agradarà, perquè hi ha espais d'Aitona que jo no recordava, que us veureu i direu, mira, aquí és la Secla, lo Salfuro, que heu parlat, ell on està l'antiga cooperativa, la carretera, vull dir, també serà molt bonica, i demà disfruteu de l'Aitona en tardor. Moltes gràcies a tots i un fort aplaudiment per tots vosaltres.